Un grup de professionals de la comunicació i les noves tecnologies han creat el primer portal integral de comunicació, que permet accedir a la informació des de tots els canals de comunicació alhora. CTV, 3w.culleratv.es, es converteix des del 15 de setembre de 2012 en la primera plataforma de comunicació online que fusiona premsa, ràdio i televisió. Culleratv.es va ser presentada en societat el divendres 5 d'octubre al Saló d'Actes del Conservatori Professional de Música. L'Associació Cultural de l'Audiovisual de Cullera la formen un grup de professionals del periodisme i de la comunicació de la nostra ciutat, lligats, la majoria d'ells, a l'antiga televisió municipal. Cullera TV, el nou portal d'internet multimèdia, es caracteritza pel seu caire participatiu i per això és una televisió de tots. Cullera TV vol dedicar un espai a la gent jove de Cullera que fa coses interessants en qualsevol camp de la cultura. És el cas de Josep Artés, un jove fotògraf de la nostra ciutat. Més de 1.000 persones han participat en la Volta Popular a Cullera, en la que és la competició més multitudinària de quantes se celebren a la nostra ciutat. Este diumenge 28 d'octubre s'ha celebrat amb gran èxit de participació la 13a edició de la Volta Popular en bici a Cullera. Des de menut, molt menut, jo tocava algun instrument en Santa Cecília i diguem que la música sempre ha anat molt unida a mi. I entonces, sempre quan anaves de menut a algun pub i tal, veies el DJ i tenies una curiositat un poquet per veure què és el que funcionava en aquest aspecte. Jo empecé en el pueblo, en Cullera, pinchando en un pub de la localitat i poco a poco no me imaginaba nunca que llegaría a ningún sitio. Fue todo un poco sin querer. El punt que ha generat una major discussió ha estat la pujada dels impostos, com ara el relatiu a activitats econòmiques, i sobretot el de béns immobles, que s'ha incrementat en un 3,4%. L'equip de govern per majoria absoluta ha aprovat en l'última sessió plenària una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana, que permetrà edificar en la muntanya de Cullera, concretament la part de l'entorn del castell. Dos dels periodistes de Cullera TV, Ximo Jimeno i Cristina Carrio, han explicat esta vesprada a les sòcies de l'associació Tírius què és Cullera TV i com poden accedir als continguts d'este nou mitjà de comunicació local. Emilio Ferrer Cabrera, nascut el 1888 a Cullera i mort en 1962, destaca per la seva pintura de tall costumista influïda per Sorolla i José Mongrell, de qui va ser deixeble, i per altres artistes de la seva època que reflectiren en la seva pintura els paisatges i personatges valencians, plasmant als seus quadres la llum i el color mediterranis. Pues terriblement mal, perquè les persones si les necessiten és que se necessita, perquè tenen que recordar sempre en els més indefensos, els més indebles. Se retallen els sueldos que tenen tan bàrbaros, dic jo, no? Este matí el Santuari del Castell ha sigut l'escenari de la benedicció del Belém, coincidint amb la festivitat de la Immaculada Concepció. Molts fidels han pujat al santuari i han participat en la missa celebrada pel pàrroc Rafa Reig i cantada pel cor de la parròquia de Sant Antoni Abat. A l'ascensor del castell treballaven en períodes alterns dos operaris contractats per l'Ajuntament, que s'encarregaven de cobrar l'euro que valia el viatge i de fer funcionar l'aparell. Quan l'operari, que estava fins el 30 de novembre, finalitza el seu contracte, l'Ajuntament tanca l'ascensor al públic. Des del consistori s'afirma que les arques municipals no tenen diners per pagar un treballador que s'ocupe a diari de l'ascensor. La Conselleria d'Educació ha aprovat la nova denominació del Conservatori Professional de Música de Cullera, que passarà a denominar-se Rafael Talents. La denominació fa referència a l'insigne músic i compositor Rafael Talents Pelló, nascut a Cullera, membre de la Societat General d'Autors i Editors i de l'Associació de Compositors Simfònics Valencians, de la qual va ser vicepresident, així com també catedràtic d'Harmonia en el Conservatori Superior de Música de València. Del 2009 al 2013, és a dir, des que vostès començaren el desficatge econòmic de no fer pressupostos i des que començaren a acumular factures en els caixons, des del 2009 fins al 2013, quan acaba l'any que ve, dels impostos dels cullerencs, vostès hauran pagat 15,2 milions d'euros als bancs. 15,2 milions d'euros. Cobre més que una puta, no hi ha treball i
La Biblioteca Municipal d'Adults està per modernitzar. Este servei públic no disposa de xarxa wifi, per tant els usuaris no tenen opció a connectar els seus ordinadors cada vegada que fan ús de les instal·lacions municipals. Els estudiants acudeixen diàriament a esta biblioteca del segle passat, on únicament poden estudiar. Mesclem, els raperos solen mesclar plau en blues i en jazz, músiques tranquil·les i res, a fusionar el que és el rap. Venim a comis tradicionals, el pare Sant Antoni és el patró dels animals, de cavalleria, quan estaven... Ara ja la cavalleria és un lujo, no? Pues ara els animals domèstics i els animals de companyia tenien la tira, però bé, molt bé, ara es venirem. I passaran també les reates i totes aquestes coses. Gats, gossos, pardalets i moltes altres curioses mascotes han format part de la tradició per tal que el sant els protegisca i els doni salut i llarga vida. Els treballadors municipals s'han concentrat este mateix matí davant la casa consistorial per tal de protestar amb una pitada pels continus retalls que estan patint. Més de 1.000 fallers s'han inscrit en esta proposta lúdica i gastronòmica que ha tingut ambientació de disco mòbil durant tota la jornada. A més, també, i en concret, fora del recinte, s'han muntat uns inflables per als xiquets. Esta edició de les paelles ha comptat amb el patrocini del restaurant Capepa. Pues normalment, com tots els anys, ens porten el condumio, en el casal ho preparem tot i així pues, venim ja a fer la paella en tot preparat. L'ambulància de suport vital bàsic, que està operativa en Cullera les 24 hores, passarà a estar en funcionament a partir de l'1 de març sols 12 hores, segons fonts dels treballadors del servei, que ja han vist reorganitzats els seus horaris. A hores d'ara, Cullera i Sueca disposen d'este servei les 24 hores, però divendres l'ambulància estarà en Cullera la meitat d'hores i la resta es desplaçarà a la ciutat veïna per estar 12 hores més. Ara jo li pregunto, ara, senyor alcalde, vostè pensa que en la que està caent en Cullera, quan n'hi ha gent arreplegant tots els dies pels contenidors, vostè pensa que una infraestructura com il·luminar les lletres de la muntanya és necessària en aquests moments? Aquesta és la meva pregunta. Però la pregunta està molt clara, per vostè no, per nosaltres sí. Moltes gràcies. Vale. Bé, el dissabte passat va ser el tancament definitiu del procés de constitució de compromís com a partit polític. Els retalls han arribat al servei d'ambulància a Cullera i com els havíem anunciat a Cullera TV des del passat dia 1 de març, la nostra ciutat compartís l'ambulància d'urgències amb Sueca. La Falla Lataúd es va proclamar ahir guanyadora del primer premi de la secció especial de les falles de 2013. L'Ajuntament ha iniciat els tràmits per a la privatització de la guarderia municipal, l'Escoleta. Així ho va revelar al ple del passat dimarts el regidor d'Educació, Vicent Pérez. Les sis confraries de Cullera visqueren a nit un dels actes més especials de la Setmana Santa, la processó de Divendres Sant, la del Sant Soterrament pels carrers de la ciutat. A veure, avui estem ací en Cullera, convidats crec que són els joves socialistes, no? Que n'hi han vingut alguna altra volta per ells. Ahir s'encetaren oficialment les festes majors de 2013 amb la tradicional baixa de la Mare de Déu. No, no, és que no té la paraula. No, jo per favor li demano que se n'isca, va. Sí. Bueno, va. Per favor, home, tu no pots entrar en aquest tema. Però, per amor, no pots entrar en aquest tema, home. Ja ho sé. Però nosaltres no hem de caure. Anem a veure, nosaltres no tenim que caure en aquests temes. Des que Manolo López, com a regidor de Telecullera i tot l'equip de govern del Partit Popular decidiren unilateralment i sense consens de la resta de grups polítics ni sindicats tancar la televisió municipal Telecullera, fa ara poc més d'un any. L'arxiu videogràfic ha sigut traslladat a un magatzem sense condicions. López decidí arraconar els més de 15 anys d'història videogràfica local en l'última planta de l'edifici que pertany a les oficines de turisme del carrer La Mar, demostrant la seva escassa preocupació pel patrimoni municipal, tot i que ostenta entre els seus càrrecs el de regidor de patrimoni.
La tradició mana que la nit de Sant Joan s'ha de fer una foguera per purificar-se i eliminar les coses males i s'han de botar les ones a la mitjanit per demanar un desig. Des de fa uns anys, esta tradició i la consideració d'esta nit com una nit màgica s'ha tornat a posar de moda, de manera que són molts els qui s'acosten a la platja més pròxima per sopar a la fresca i complir amb el ritual. El regidor de platges, José Gil, ha anunciat en el ple d'este matí que els socorristes cobraran avui o demà. Segons assegura Gil, demà es reuneix amb el gerent de l'empresa que es queda a la gestió d'este servei. Es queda pendent el mes de maig que van a cobrar-ho entre avui i demà. Si no, sí, no és per casualitat, entre avui i demà van a cobrar. Van a cobrar perquè jo ja m'encarregui després d'ahir d'estar parlant amb aquest senyor i dir-li el que n'hi hava. El portaveu de Compromís, Pere Manuel, i el dels socialistes Jordi Mayor han criticat els sous que perceben els socorristes i que des del 15 de juny no hi ha metge a la posta sanitària encara que ho exigís el plec de condicions. Este matí el president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, ha visitat Cullera amb motiu de la celebració avui de la festivitat de la Mare de Déu del Carme, patrona dels pescadors. El molt honorable, acompanyat per José Císcar, vicepresident de la Generalitat, ha presidit l'acte institucional celebrat en el Saló de Plens de la Casa Consistorial. Fabra ha rebut de mans de l'alcalde Ernesto San Juan l'escut d'or de la ciutat i ha signat en el llibre d'or. Pues es recordar un sector fundamental para nuestra economía, como es el sector de la pesca. Sucro Futbol Sala ha celebrat el seu 30 aniversari amb un cap de setmana ple d'activitats. Durant tota la jornada de dissabte s'han programat partits de l'escola i del sènior, de tots els equips del club. Bueno, pues, avui és un dia especial pel Sucro perquè complim, avui justament, complim els 30 anys d'existència. Cullera ha acollit este matí la 14a edició del campionat de triatló Ciutat de Cullera, una prova que combina natació, ciclisme i carrera i que ha convocat a prop de 480 triatletes en les categories masculina i femenina que s'han esforçat per quedar en les millors posicions. Avui els jugadors del club de futbol Cullera ja han fet història. L'equip del Cullera ho ha aconseguit, puja a tercera divisió després de jugar la promoció d'ascens. L'alcalde Ernesto San Juan explica ahir al plenari de l'Ajuntament que no té previst dura aprovació la reparcel·lació de la Vega, encara que este tràmit està ja acabat i aprovar-lo és el pas previ per poder urbanitzar la zona. Encara que fa apenes un any, l'Ajuntament tenia molta pressa per acabar este procés i cobrar dels propietaris els costos d'urbanització, ara sembla que el consistori no té el menor interès en fer-ho. La Unió Musical de Benimodo de València es va proclamar ahir guanyadora en la quarta edició del Certamen Nacional de Bandes de Música de Cinema Ciutat de Cullera. Benimodo interpreta com a pas doble lliure en la desfilada Larga Cordobesa de Martínez Gallego i va escollir com a banda sonora Henry V de Patrick Doyle, interpretada sota la direcció del seu director, Jesús Perelló. Cullera Televisió ha llançat una app totalment gratuïta que ja es pot veure a totes les televisions Samsung comprades des de 2010 i molt pront podrà veure's a la resta d'aparells, LG, Sony o Philips, entre altres. A més, este nou servici d'informació CTV ha aconseguit trencar les barreres legislatives imposades per la TDT i el nostre canal d'informació ja es pot veure a les televisions de casa quan qualsevol altre. La intensa pluja que ha caigut este matí ha perjudicat algunes zones de Cullera. La carretera del Far ha hagut de ser tallada pel matí al trànsit a l'altura de la platja de Los Olivos a causa de la pluja. El fem i la terra procedents del barranc de la muntanya ha taponat la claveguera i l'asfalt no ha aguantat i ha rebentat. Esta mateixa vesprada encara estava tallat un carril al trànsit i estaven treballant els efectius per tapar provisionalment el forat perquè el trànsit puga transcorrer amb normalitat per esta zona. La platja de Cullera ha sigut este matí l'escenari de la travessia Nado Ximo-Sol de Vila, que ha comptat amb dues competicions de diferents distàncies. Modalitats masculí i femení i categories sènior absoluta màster 1-2-3, mentre que a les 10:15 s'ha celebrat la curta de 1.500 metres.